A ver si hay alguna pregunta. Si no, anem per finalitzar la xerrada d'avui i bueno, encoratjar-vos a tots a participar. Si no hi ha res més a dir. Donem per tancada la xerrada i... Sí? Sí, bueno, sí, nosaltres som associats, participem dos cops a l'any el consell directiu del departament, no? I més directe com a representant dels associats, i bueno, és bastant formalisme, hi ha alguns anys o uns semestres hi ha alguna mica més de debat. Nosaltres som, diguéssim, cosins germans de la filologia, totes les problemàtiques que tenim, perquè doncs, històricament tenim pocs alumnes, no? I som d'aquest perfil que diem, doncs, de carreres. No sé si filologia són molt molestes, no? Però geografies ens considerem bastant molestes des del rectorat, històricament, no? No us estimem gaire en aquest sentit, perquè doncs, sempre anem a la contra, no? Del que és la política de la universitat, amb qüestions, diguéssim, territorials, no? El 3-2 concretament, fins on jo sé, no s'ha parlat, vale? Clar, hi ha després de reunions del professorat titular, no? Que poden fer reunions, diguéssim, més contínues, i jo desconec si en aquests àmbits se'n parla o no se'n parla. Sí que és cert que hi ha la mateixa preocupació que tu comentaves, no? I això sempre rondant l'ambient i en converses informals, de dir, ostres, què passarà aquí, no? Si baixem d'alumnes l'any que ve de 20 o baixem de 15, sempre hi ha aquesta por, no? Doncs que t'acabin fusionant del tot amb turisme, el millor, o faci tornar amb història, o qüestions, no? Que moltes vegades és el que comentaves tu, ve de fora, no? Som del rectorat i diu, mira, no sé qui ve, geografia, ho retallem tant, i heu de retallar tant professorat, i heu de fer no sé què. I clar, sé que ara és un poc massa crítica, no? I a més, ara que estem allà desterrats a Vilaseca, doncs clar, tens amics allà al costat, no? Que no estan aquí encara, no? Després amb les altres carreres, però no fer massa crítica, doncs clar, és molt, és el que diem, no? Són pocs i covardes, eh? Vull dir, bueno, covardes en aquest cas no, però vull dir, són poquets i per tant, vull dir, el problema és que donaran pocs, no? I la preocupació hi és, formalment, ja dic, no s'ha convocat cap reunió específica per tractar ni el 3-2 ni qüestions relacionades doncs, amb això, amb possibles fusions o extinció de l'ensenyament, no estem de moment aquí, però sempre hi ha aquesta amenaça i no s'ha plantejat, diguéssim, allò en plan específic. Se parla a vegades dins d'aquests consells directius, però vull dir, molt... Jo crec que ens falta això, massa crítica. No? Si estiguis aquí, se pot ajuntar amb el departament mental, amb l'altre, per tractar problemàtiques comunes i doncs, en aquest cas la distància jo crec que també juga a la contra, no? En aquest sentit. No sé si hi respons amb tot, però bueno, estem igual, que no hi ha molt debat. Aportant en aquest sentit, és a dir, autònom estem una mica igual, però sí que si les assemblees de facultat que estiguen molt juntes pues, va bé. Ara, el primer moment on s'ha començat a debatre coses d'aquestes que nosaltres coneguem és a la Junta de Facultat de Ciències Polítiques de l'Autònoma, que també és una mica pues, un epicentre per molestar una mica el rector i estan allà i bé, bàsicament el professorat, que és una facultat molt petita, que té 1.000 alumnes i és
està sociologia i ciències polítiques, però estàvem bastant preocupades de com, podia afectar aquesta reforma. I bàsicament vam fer uns documents, aquí en tinc un, per fer diferents comissions per avaluar una mica... Si la mala senyora és molesta, però... Això, vam fer diferents comissions una mica per avaluar com podia afectar. I quan porto un grup de reflexió, que hi havia tant estudiants que estaven a la Junta de Facultat com diferents professors, i tenen dos doctors aquí, que van treballar en això, i bàsicament estaven molt preocupats en el sentit que la reforma aquesta ho pot suposar o que s'unifiquin graus i que per tant redueixi alumnat i per tant també es puguin pujar, si hi hagi l'excusa de pujar preus perquè es redueixi, per tant la despesa segueix sent la mateixa. I dos, de que els màsters a l'hora de, és a dir, a l'hora de fer baixar el grau de 3 anys, els màsters no pugin automàticament a 2. Per la qual cosa, amb l'argumentari que se't vendrà, no, és que tu fas un màster de 2 anys perquè és com te l'homologuen a Europa, mentre hi ha aquest període de 3 i 1, tu dius, jo no tiraré 2.500 paus en un màster que després no serà homologable a nivell europeu, que tampoc em donarà la formació de quart de grau, en realitat, perquè no em suposa res. Llavors dius, si ja tinc el grau, perquè fer un màster que al cap i a la fi després no m'acabarà convaliant amb res, no m'ho servirà, i això pot provocar, no, que els estudiants que arribin en pitat. I també una mica, això ja no em poso aquí, però és més anàlisi personal, no, d'obrir la veda als màsters propis. I als màsters privats diuen, doncs mira, si abans et semblava per formar-te una cosa més específica, a un any, doncs ara et salvaré a 2, i jo què sé, doncs si un màster d'odontologia de l'autònom o val 30.000 euros, doncs no sé, jo els anys d'obra, o si dormirà 2 anys, o si justament, com que menys gent cursarà els màsters públics que hauran, no sé, un mínim d'alumnes matriculats, i per tant entraran més màsters privats amb excusa, i els mateixos profes que fan el grau després es notaran el seu tinglado i trauran els diners per aquí, vull dir, el món per la corrupció a la universitat una mica està obert amb tota aquesta reforma. No sé, més debat. I jo sóc alumne igual que vosaltres, jo vull dir, no. Alguna pregunta més? Que diu que a l'autònom el professorat sí que s'ha manifestat a l'assemblea aquesta dient allà que ho estava de dir o no s'ha posicionat? Sí, hi ha professorat. No soc de política, jo sé el que m'has explicat. Hi ha professorat que sí que s'ha posicionat en contra, però hi ha professorat que no. Jo crec que és més el professional, el professorat que es fixa i que és catedràtic. Jo crec que li fa una mica mesura en algun sentit. Jo entenc que ara concretament no ho sé, però potser va donar menys classes o el que sigui, es pot dedicar més a la investigació. Clar, és que, per exemple, aquí, almenys a la nostra carrera, que és dret, és professors que no han parlat exactament del 3+2, però sí que han dit i han nomenat, no, que és no té cap sentit fer un 3+2, inclús el Plan Bolonya, una carrera com és dret, no et serveix de res tenir coneixements generals. De què vull tenir coneixements generals? He d'entendre què és el dret civil? No, he de saber què és el dret civil i he de saber totes les branques on puc aplicar, no? Per tant, jo trobo i considero que no té cap sentit i menys aplicar un 3+2 de manera quasi genèrica a totes les carreres, perquè cada carrera té les seves coses, no? I després passa això, que fiquen turisme amb geografia o geografia amb història. No, jo trobo que hauria de primar, no, el tracte més individualitzat i no intentar fer lo mismo que en Europa i en totes les carreres igual. Vamos, és la meva opinió. Podem debatre. No sé, una mica la situació estava, hi havia professorat que estava en contra, suposo que també és el professor més precari, però a mi pel que se'm va dir hi havia com un empat a la Junta aquesta, que la Junta és l'òrgan legítim de facultat, que és justament qui determina els parts d'estudis que es fan, vull dir que no és cap broma. Que, ja, ja, que el que em sembla molt fort, per exemple, és que ha dit que els professors no tenen informació, que una cosa que els afecta directament a ells. Probablement, si una persona està a quart de carrera ja no ho veurà, però si ets un profe que estaràs a la uni i estàs durant un període, és que no té cap sentit que no tinguin cap tipus d'informació directa en ells, saps? O sigui, no ho entenc. El problema és que, o sigui,
actualment, abans, això es va parlar amb Bologna, abans el que era decisió en la universitat era el claustre, i el que es va fer en Bologna i el que segueix fent fins ara, encara no hi ha prou força, és verticalitzar els òrgans de govern. Llavors, tu tens un claustre que és consultiu i que serveix per ratificar una sèrie de coses, llavors tens un Consell de Govern, i si fins i tot el que tu no vols que s'aprovi el Consell de Govern no s'aprova allà, doncs puja al Consell Social, hi ha la Caixa, el Banc Santander, i els diferents accionistes de la universitat que estan xupant el vot aquí, i diuen, no, això sortirà el que nosaltres diguem. Sí, sí. I per tant, la universitat està en mans d'aquesta gent que està allà al Consell Social, que és un nom molt bonic, però que en realitat és doncs, les empreses privades que tenen espais o que utilitzen per fins privats, espais públics. Sí, i amb els 3 més 2 s'ampliaria la influència de les empreses a la universitat? En és quin sentit? És paral·lel i va de la mà. Els màsters privats, ja ho dic, això són fan empreses, o un mateix professor, un catedràtic de molt de prestigi, fa un màster, i com que és de molt de prestigi, la gent diu, oh, doncs aniré a fer classes amb aquest, perquè així doncs estiré reconegut laboralment. I aquest, una persona es cobra fet aquest tinglado, jo què sé, ara no tinc dades aquí, però hi havia gent que es feia treia sobre sous de 100.000 euros, com a professor, perquè et muntaves, o... Vull dir, això és com tot. Jo, un rector, que mentre és rector, doncs mira, a més es farà un màster autònom així, en estudis orientals i es gastarà 20.000 euros en adequar una sala a gust de la gent que hi vingui i se'ls gastarà del pressupost públic i llavors ell farà el màster privat allà i una mica això. O jo que sé, a l'Autònoma tenim la Plus, que és un centre on hi ha empreses i bueno, doncs, jo que sé, els alumnes van a fer enginyeria o el que sigui, van a fer pràctiques allà i llavors el que ells treballen allà, les patents que surtin, són privades i ho estan fent en instal·lacions públiques. Jo que sé, i això anirà doncs, a l'Alsa. Els òrgans de govern els controla una entitat privada, doncs, què han de fer allà? Vull dir, òbviament allà no va callar al seu favor. I en això, en la Junta que deia, el degà el va agafar i va tallar com no, això anirà com per aprovar-se i realment hi ha un clima bastant tens en aquesta facultat. Jo entenc que hi ha altres facultats socialment doncs, menys crítiques que els debats s'han de manera diferent. La situació està una mica així. Jo parlava també del professorat associat, que clar, tampoc formes part d'això de la dinàmica quotidiana de la universitat i jo desconec, hasta on jo sé, si a nivell dels que són més fixos, diguéssim, doncs lectors, agregats, titulars, catedràtics, sí que tenen algun tipus d'informació, algun tipus d'informació, o se'ls ha demanat el parer sobre el tema de què pensen del 3 més 2, no ho sé. El que sí que diria és això, que com a associat no se'ns ha comunicat a nivell formal, no? Ni informar ni què opinem sobre el tema, això directament, i a nivell, diguéssim, intern, doncs tampoc, hasta on jo sé, si és una qüestió prevista, no? La línia també comentava abans la companya de Filologia, de, bueno, si hi ha aquest debat doncs, sobre com, què significa el 3 més 2 i què en pensem, de moment no. És una visió, diguéssim, clar, vista una mica allò des de fora, perquè no formes part del dia a dia. I desconec això, si els altres fixos doncs, ho han rebut o no. Però en tot cas doncs, és greu el fet aquest que no estigui a hores d'ara socialitzat de manera doncs, prou gran com per poder entre tots decidir què pensen d'això, no? Perquè tot això, doncs, bueno, jo tampoc desconeixia que fos tan imminent, no, ja, que l'any que ve ja hi ha alguns, o d'aquí dos anys. I seria el curs... 17-18. Sí, 17-18. Tinc que seria el 17-18. Ah, és l'altre, no? Perquè un parell d'anys ja hi som, no? I doncs, hòstia, això està aquí, eh? I clar, hauria d'estar molt més debatut, molt més encès, no?, el debat a nivell de facultats. Per això, per, com a mínim, pressionar els rectorats respectius, perquè si ningú es pressiona des de baix, doncs el que comentaves, no? I al final ells obeixen al de dalt, i com que jo també ho puc entendre, els tenen ofegats econòmicament a tope, i llavors doncs, bueno, qualsevol cosa que ens ajudi a lleugerir el pressupost o ens ajudi a tirar endavant, doncs ells vinguen avant. I ho han focalitzat tot en temes tan estrictament econòmics que deixen de banda del que ha de servir una universitat, no? Que és una funció que va molt més enllà del tema econòmic. És evident que ha de tindre un cert punt de sostenibilitat econòmica i que potser doncs, ostres, doncs, certes carreres que tenen dos alumnes, doncs, home, potser
això no la podem mantindre, no? Perquè és un gasto públic important, però al final tot ho han portat, no? A la universitat, o gairebé tot, a criteris estrictament econòmics. És a dir, quan nosaltres ens plantegen determinades qüestions, no? Històricament, de geografia, de si anar aquí, si anar allà, si juntat amb aquests o amb aquests altres, no són temes moltes vegades de coneixements, no? I de com pensar si la millor carrera, no? Geografia, no ho sé, potser podríem estar bé amb no sé qui, des del punt de vista de continguts, de procediments, d'aprofitar instal·lacions, de posar en comú doncs, de números baixos d'alumnes i així entre tots sumar més. Hosti, parlant ho podries fer, no? Però quan és només el criteri econòmic, dius, escolta, fer això perquè és que és un tema de diners. Bé, doncs tampoc, no? Doncs la universitat no és això. No és això. Ho han portat cap aquí. I també, doncs, durant molts anys, jo entenc que també la societat, diguéssim, doncs hem estat molt mal acostumats, no? Perquè doncs, hi havia caler, diguéssim, no? I tu metes, bueno, això que diem, no? Les taxes baixes, més o menys baixes, no? Però, bueno, 600 euros una carrera, més o menys, treballant a l'estiu i això, que es pagaven bé els salaris, doncs ningú tampoc, no? Pensaves, bueno, jo puc estudiar, acabar la carrera, puc fer algun màster, no? Si ahorro una mica, si treballo aquí, m'ho puc combinar, no sé què. I clar, ara estem allò tots en un estat de xoc, també. I, hòstia, ara mos ve tot, o sigui, mos ve l'increment de taxes per una banda, la retallada de salaris quan vols a treballar a l'estiu o fer no sé què, i tot s'ha complicat molt més, no? I potser no hi havia encara la massa crítica, no? Perquè tot passava de tot, està ara, i ara doncs, potser mos hem de tornar doncs, a preocupar per les coses comuns, no? Que és la universitat, que és un bé públic, doncs l'hem de respectar i l'hem d'intentar preservar. I doncs, bueno, potser és el moment que ens toca ara viure i entre tots doncs, a començar a engegar alguna cosa, no? I passar d'una doncs, certa passivitat doncs, a fer el gran. No? I això no vol dir que no hi hagi hagut històricament grups i col·lectius que s'hagin mobilitzat des de Bolònia mateix, no? Però vull dir que ara això és un aprofundiment del que va passar en Bolònia. I doncs, bueno, potser hem de començar doncs, a socialitzar més i que es vagi sumant cada vegada més gent amb aquesta reivindicació. A mi m'agradaria saber si hi ha algun... Bueno, s'està dissenyant alguna proposta de reforma nova perquè m'apareix molt bé que féssim un referèndum, sobre si sobre que no, però si tampoc està fent que són les coses més agradables, seria bé que estiguéssim cuinant alguna cosa, no? I a mi m'agradaria saber si hi ha algú que està pensant en una reforma que no sigui bona, perquè... Bueno, clar, vull dir, entendràs, jo no cobro per fer això, vull dir, la dificultat que té construir una educació alternativa a no... El que li passa molt bé estudiantil, no? Que anem a remolc. Quan t'agradeixen, tu hi tornes i intentes que el cop sigui menys fort. Però, esclar, o sigui, per mi aquest pas no ens trobem ara i després el següent seria treballar en aquest mateix sentit, doncs seria això, no? Paralitzem aquesta reforma, paralitzem i debatem què volem. I a partir d'aquí, no només l'estudiantat, no només nosaltres, que jo m'hi oposo, hi haurà la gent que no, però parlem-ho, no? Que no es decideixi des d'un consell social on, mira, jo et tiro això, o no, des de la Comissió Europea, que ho tira tot el govern, i que després baixa, i que la universitat ho va tirant cap avall i t'ho apliquen de manera vertical. Debatim-ho tota la comunitat universitària en conjunt, perquè és això, vull dir, creiem el company. La universitat és un bé públic, és un bé des de tota la societat, i per tant, el que s'estudia allà hauria de ser debatut per tothom, pels estudiants, per la gent que és docent i per la gent que hi treballa allà també. O sigui que, per no donar teva, el que sigui, han de poder decidir com ha de ser la universitat. I per tant, jo entenc que a partir d'allà és on hem de començar a construir un debat o de què volem fer. Però jo entenc que la universitat pública, popular, vull dir, en català, feminista, ho entenc que és l'aposta del CPC, no? Però vull dir, hi ha altres construccions no vendré el llibre ara, però... això, és en aquell moment on tota la comunitat universitària hem de començar a desplegar què és el que volem. Jo entenc que ningú vol màsters privats, ni que li eliminin el seu grau, ni que, jo què sé, tingui unes optatives irrisòries, o que el primer de carrera estigui cursant, jo què sé, com jo vaig fer una assignatura d'expressió escrita, saps? Jo que això ja ho pot fer un altre lloc, no sé. Alguna pregunta més? No.
Bé, si no hi ha res més, sí, tanquem la xerrada. Res més, bueno, encoratjar-vos a vindre el dia 18, que estarem a les meses de tots els campus, a depositar el vostre vot i esperem repetir els resultats. Gracias.